la gloria de Valencia. Parcial 3 minuts 10 de quart sense anotar. Uxue Bilbao no ho farà tampoc en esta acció de Raúl, que s'ha endut el tap espectacular de Lisiuk. Així està la penetració de... L'últim rectificat que ja crec que sobrava. I ara el tap de Lisiuk. Que està en tot. Està l'ucraïnès, s'alça Faverani a aplaudir-lo. Està en tot Lisiuk. Ha tancat l'anella ja soles, eh? Buah! Sí, com buscava l'avantatge físic amb Rafa Mumbrú, però s'ha trobat després amb el tap de